un quart d'hora de partit. Sota pals, Iago. Xutarà Babunski. Gol! El primer gol del partit per tota l'escaire. Imparable. Millor no es pot xutar un penal. No, mejor que no. La verdad que ha sido exquisito este toque de David. Quin toc de pilota de David Babunski. Un jugador que sempre, sempre, sempre ha destacat pel seu talent. Els seus detractors diuen... Pilota que li cau a Babunski, Babunski que retalla, xuta Babunski, gol, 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 gol! David Babunski ha tret la vareta màgica, retall i golaç amb la cama esquerra. Ara sí que el partit està decidit, 5-2, necessitaria marcar 3 gols al Celta i els jugadors del Barça ja celebren la classificació per a quarts de final. Qué templado l'ha puesto ahí, David. Con qué tranquilidad. Retall i xuta amb l'esquerra, col·locat, no pot fer res. El porter Iago, fantàstic gol de David Babunski. Es que ni ha mirado, es que l'ha clavado ahí a la esquina. Amb l'esquerra és dretà, però domina també la cama.